a la primera part, per què no dir-ho, més lletjota, sense tant de futbol, sense ocasions, alguna rematada, com estem veient ara, d'Ernest Forgas, el fitxatge del Parlada, un pal del Terrassa, però poc més a la primera part, poc joc, els dos equips amb molta tentativa entre ells, evitant prendre riscos per no encaixar un gol, perquè els dos equips estan jugant moltes coses. El Parlada, ho sabem de sobre, s'està jugant la primera posició, o si més no, el play-off, i el Terrassa també és un equip de la zona alta que a les últimes jornades no ha acabat d'estar encertat i té una mica més de nerviosisme a l'hora d'aconseguir els punts i els gols. Al final, novament, partit de play-off una altra vegada. Partit de play-off que es va solucionar d'aquesta manera, que sembla un gol sense voler. Però la posa on vol, eh? La posa on vol, però és un xut de tan lluny, així tou, ben col·locat. Saps què passa? Que David Coromines no fa res sense voler. És un gol Toni Kroos, d'aquests que fa l'alemany des de fora. Un passi a la porteria. És això, eh? Se n'en diu passi a la porteria. I res, a partir d'aquí el Parlada ja va despertar un pèl més, el Terrassa més angoixat per aconseguir, si més no, un resultat que pogués sumar punts i que el deixés més a prop del play-off, que és l'objectiu del conjunt agarenc, i el Parlada ho va aprofitar per intentar trencar el partit i obrir-lo més per tal que surti a la contra i amb jugadors ràpids i forts i a més tècnics com Coro o Boniquet poder marcar un altre gol. Sí que és veritat que al final el Terrassa en joc aturat va tenir algunes ocasions. Hem vist una gran aturada del porter xampanyer. De Jani, que es col·loca com a... Evidentment, sempre que et tiren la pilota a l'àrea et crea incertidumbre, et crea incertesa, perquè a vegades la rebutges de primeres, però cau un altre cop a prop de l'àrea. Hi ha un altre jugador d'ells que per acumulació l'està perdent, tiren molta gent a dalt i cauen els rebots, la pilota no saps mai on va. Per tant, o fas bons despejes i pots sortir i agafar tranquil·litat, o si no la bola tot el rato està voltant la teva àrea. És evident que quan et tiren pilotes a l'àrea et fa patir, però per sort nosaltres això ho teníem previst, venim de no fa gaire d'un camp com el Cerdanyola, que ja ens va exigir això, ho teníem entrenat, i els jugadors han estat de 10, saltant de cap, anant a les segones jugades i fent una cosa que no solem fer nosaltres, però que el rival ens ha obligat a fer, i l'equip, quan li ha tocat fer això, ho ha fet bé. I quan li ha tocat tenir la pilota també l'ha tinguda un camp com el Terrassa, que és gran, que si no saps tenir la pilota se't veuen les mancances en el joc. I nosaltres hem sigut tenir la pilota i moltes fases del partit hem jugat a camp contrari, amb possessió, amb domini i amb arribades clares.